Bon dia, bona tarda, bona nit. Tornem a estar junts una altra vegada. Avui amb un conte que es diu L'Edu, el petit llop, i el seu autor es diu Grégoire Solotareff. Mira, aquesta és la història d'un petit conill que no havia vist mai cap llop. I també la història d'un llop que no havia vist mai un conill. El seu oncle, aquella nit, li va dir: avui t'ensenyaré a caçar. I ell va sortir a caçar per primera vegada a la seva vida. Però vet aquí que l'oncle es va donar un cop molt fort amb una roca que hi havia al mig del camí i va quedar mort a terra. El pobre llop no havia vist mai a ningú mort i no sabia què fer. Així és que va començar a buscar ajuda. I vet aquí que per allà va veure una llumeta petita, va ficar-hi el nassarró per aquell forat i va veure que dins hi havia un animal estirat aquí llegint. I li va dir: ei, tu, que em podries ajudar? El meu oncle ha tingut un accident. És mort i no sé què fer. El conill li va dir: doncs, si és mort, és ben senzill. S'ha d'enterrar, t'ajudaré. He dit el conill perquè vosaltres heu vist que era un conill, encara que el llop no sabia que era un conill. Així és que tots dos junts se'n van anar cap a la muntanya, van agafar el vell llop i, el van enterrar. El llop tot d'una li va preguntar: que potser ets un conill? Sí, em dic Tom, li va dir. I tu ets un llop, oi? Sí, però no tinc nom. Vaja, va fer el conill. Doncs no em sorprèn. Què et sembla si et dic Edu? Oh, és un bon nom, va dir el llop. És veritat, va preguntar el Tom, que els llops es mengen els conills? Això diuen, va dir l'Edu, però jo, la veritat, jo no me n'he menjat mai cap. De tota manera, va dir en Tom, a mi no em fas por. Així és que es van començar a fer amics, i es van fer molt, molt amics. Van passar molts mesos plegats, i l'Edu va anar creixent, ja ho veieu. En Tom li va ensenyar a jugar a bales, a llegir, a comptar i sobretot a pescar per alimentar-se. I l'Edu va ensenyar a en Tom a córrer més de pressa, molt més de pressa que els altres conills. L'Edu també va ensenyar a en Tom la por. Tan aviat jugaven a la por del llop o a la por del conill, però mireu, passava una cosa molt estranya. Quan jugaven a la por del conill, doncs no passava res. Però quan jugaven a la por del llop, a l'Edu li agafava aquí com una miqueta, no sé, de por tan gran i tan bé ho va fer això de la por del llop, que en Tom se'n va anar corrents al cau i va decidir no sortir-ne més. L'endemà es va passar tot el dia estirat en el llit. I l'Edu li deia: em sap molt de greu a mi que t'hagi fet tanta por. Jo ja saps que no te'n menjaria mai. Però en Tom no volia ni escoltar-lo. Quan es va fer fosc i es va dormir, en Tom va somiar que l'Edu era enorme, negre i vermell i que se'l menjava. Així que es va acabar aquella amistat amb el seu nou amic. I després d'esperar uns quants dies a veure si en Tom reaccionava, doncs al final va fer-se un petit farcell i se'n va anar. Molt trist, muntanya amunt. Mireu, aquella nit, per primera vegada des de feia molt de temps, l'Edu va sentir olorar els llops. I els llops van olorar-lo i van pensar que no feia olor de llop, que feia olor de conill. I a més, l'Edu corria com un conill. En Tom l'havia ensenyat a córrer com un conill. Així és que us ho podeu imaginar. Aquella nit, l'Edu va saber el que era la por del llop. Després d'aquella horrible persecució, l'Edu va tornar al cau d'en Tom. Va veure que havia posat un cartell que deia: aquí viu en Tom, prohibit que l'Edu entri més. Però l'Edu va intentar. Es va posar propet al cau i li va dir: Tom, t'entenc el que va passar. Ara jo sé el que és la por del llop
I t'ho juro, no t'espantaré mai més, t'ho prometo. Surt del cau, sisplau, Tom, surt, per favor. I en Tom va sortir. Va pensar que si havia tingut por de veritat. Ho entenia perfectament i no tornaria mai més a fer-li por tal com ell deia. Així és que va sortir i tots junts se van anar a pescar com feien abans. I conte contat, aquest conte s'ha acabat. I espero que us hagi agradat. Si us ha agradat, ja ho sabeu, mans amunt, mans amunt. Fins demà passat, amics.